Sabies que el desembre del 2018 el Consorci Museu Marítim de Mallorca va fer una presentació de projecte a les sales de Ses Voltes? Aquí van presentar la filosofia del projecte, els eixos de treball, la biodiversitat, el patrimoni marítim flotant, terrestre, i tot això ens havia de servir per reflexionar com ens relacionem amb el mar i el nostre entorn. En aquesta primera presentació vam voler fer una instal·lació que era la xarxa dels desitjos, on les persones que passaven per les Ses Voltes podien dipositar un desig en forma escrita de com volien que ell fos un futur museu marítim, un museu del segle XXI, participatiu, educatiu, amb contingut patrimonial, i tot això és el que podem veure reflectit en aquests desitjos recollits en aquests papers. Doncs bé, han passat 2 anys, ja estem instal·lats a Ses Voltes, i en el disseny expositiu que estem treballant recollim bona part d'aquests desitjos i plantegem moltes preguntes que ens demanaven totes les persones que ens van visitar de llavors ençà.